Fer biblioteràpia des de sempre, no? O sigui, quan anem a la biblioteca demanem un llibre, sovint sou vosaltres els que ens prescriviu la literatura, no? Per tant, voler bé sumar i ajudar, no? A donar-vos llistats que us puguin servir per trobar el llibre adequat per la persona adequada, no? Perquè en dol, per exemple, no és el mateix el dol per un fill, que el dol per una parella, que el dol per inatal, que el dol per un amic, hi ha molts tipus de dol, no? I a vegades recomanem llibres de dol i la persona no us connecta perquè hi ha molta diferència, no? Entre el que ella està vivint i el que està vivint la protagonista de la història o el protagonista de la història. Doncs Google Life ve a omplir tot això. I hi ha més de 60 temes, però segur que creixeran molt més, no? I només vull dir-vos que la biblioteràpia o la lectura, tothom coneix els beneficis cognitius, de memòria, llegir és bo per tots els aspectes de la vida, però potser el que no es coneix tant és la vessant més terapèutica a nivell emocional. Per mi llegir sembla molt a meditar, no? Jo sempre ho explico, quan llegeixes, que aixequi la mà i pot llegir i fer una altra cosa alhora. Si us pregunto que aixequi la mà i pot